El vent juga amb el molí i amb la rosa desclosa. Matinet, matí, no vagis amb la calitja. A l'escarbat, bum bum, les ales li frisen. Les flors de la perera riuen i riuen. Una mica de cel blau, una mica. El núvol empeny el núvol i llisca que llisca. Qui puja a la muntanya? El cargol que treu banya. El cel s'encén i s'apaga, al bo romaní argelada. El sol s'apaga i s'encén, farigola rumenguer. El sol és aquí, entre la rosa i el molí. Matinet, matí, les bruixes es pentinen. El sol és aquí, ai, que es menja la calitja.